Ahir diumenge a la tarda, el carrer Sant Blai de Tortosa, un dels principals carrers comercials de la capital del Baix Ebre, no mostrava gaire activitat. I és que més de la meitat dels comerços no van aixecar la persiana. Molts establiments de roba, perfumeria, joguines o llibres van obrir els dos festius de la setmana passada i ahir van optar per descansar. Per a la resta, no va ser un bon dia de negoci. Vaig decidir obrir pensant que hi hauria moviment a les botigues, ja pensant en els regals de Nadal, que este diumenge estaria bé. I ha sigut molt fluix. Almenys este matí ha sigut molt fluix, molt fluix. En canvi, els establiments més propers a la Fira de Nadal que s'ha celebrat al voltant de la Catedral de Tortosa s'han beneficiat d'un flux de clients constant durant els 5 dies de pont.